Bon dia. A veure, nosaltres Arborivo som una plataforma de crowdlending. El que facilitem és que persones, inversors, puguin fer préstecs directes a petites i mitjanes empreses. Bàsicament el que fem és rebre sol·licituds de préstec per un lloc d'empreses, empreses sòlides i solvents que porten molts anys funcionant. Fem una anàlisi de solvència d'aquestes empreses amb, amb una metodologia molt semblant a com ho fa la banca. De fet, som tan o més estrictes que la banca, us avanço, i les empreses que passen aquesta anàlisi de solvència les publiquem a la plataforma, publiquem un perfil d'aquesta empresa i passa a ser visible als altres clients, als inversors. Aquí potser ve la novetat, no? Els inversors poden escollir a quina empresa volen finançar, escollen quina quantitat, sense mínims ni màxims, i fins i tot quin tipus d'interès, entre un 4 i un 15%. Si s'arriba a un acord, tot a través de la plataforma, Arborivos no només s'encarrega de la formalització dels préstecs, dels contractes de préstecs, sinó tota una altra bateria de serveis perquè el sistema funcioni, com és la resolució d'incidències, la gestió dels pagaments, reclamacions judicials si s'arribés sense cap cost pels inversors, d'acord? Bàsicament, tot el model del crowdlending es basa en la desintermediació bancària, com tants altres sistemes que funcionen a través d'internet. Utilitzant internet, les noves tecnologies, estandarditzant processos, doncs s'aconsegueix sempre oferir condicions competitives tant a l'empresa com als inversors. Quan estem dient que s'inverteix a través d'Arborivos, en què s'està invertint? S'està invertint en préstecs, préstecs amb devolucions de capital i interès mensuals, quotes iguals, amb un calendari molt clar de pagaments, des del primer mes i en períodes d'amortització que poden anar entre 1 i 60 mesos. De moment, Arborivos hem trencat préstecs entre 6 i 36 mesos. Perquè vegeu una mica el perfil d'empreses que financem. Totes les empreses que acabem publicant a la plataforma i que hem finançat són empreses que no tenen grans dificultats per finançar-se amb la banca. Aleshores, per què venen Arborivos? Doncs, bàsicament per dues variables. Una, per cost. Som igual o més barats que la banca actualment, però hi ha una altra variable igualment important, que és la diversificació de les fonts de finançament. Som una font no bancària i, com sabeu, a Espanya les pimes tenen una assignatura pendent, que és la desbancarització, la diversificació d'aquestes fonts, i dependre una mica menys d'una banca cada vegada més concentrada. Això també és un factor competitiu interessant, que les pimes, i com més petites, més important és, ho estan percebent. Per què venen els inversors a Arborivos? Doncs ja ho veieu, una rentabilitat molt atractiva. Avui a Arborivos hi ha inversors que estan rebent entre el 6 i el 15%. Potser el més significatiu és veure el promig, actualment és un 8,15%. I doncs això, veiem que descomptada una tarifa de gestió que nosaltres cobrem de l'1%, i una morositat esperada del 2%, ara us explicaré més detall què vol dir amb això, doncs és molt probable aconseguir una rentabilitat per sobre del 6-7%. Llavors és molt atractiu. Penseu que hi ha més de 500 plataformes de crowdlending, específicament crowdlending al món, que han canalitzat el 2013 més de 1.000 milions d'euros. I potser el més important és que el 60% d'aquests fons han vingut d'inversors institucionals, fons d'inversió, etc., que com sabeu no inverteixen en productes que no són seriosos, que no són fiables, no? Doncs com s'inverteix en crowdlending perquè sigui fiable? Doncs diversificant. No? Dos temes claus. Un és la diversificació i l'altre la transparència. Totes les plataformes de crowdlending, nosaltres també, publiquem quin nivell de morositat tenim. D'acord? Al moment Arborio és el 0%, però encara no és rellevant, no? Estadísticament. Però si, per exemple, una plataforma anglesa té una morositat d'un 1,8%, 2%, doncs si tu diversifiques adequadament les inversions, és esperable tenir aquest mateix nivell de morositat. És una cosa quasi matemàtica, d'acord? Aleshores, invertint, diversificant, pots aconseguir unes rentabilitats netes de morositat molt atractives. El crowdlending, a països on ja està més desenvolupat, ja existeix com un vehicle d'inversió, al costat de les altres alternatives d'inversió tradicionals. I per això sempre nosaltres incorporem molt petits comentaris comparant-ho amb aquestes alternatives tradicionals d'inversió, no? Respecte a la renta variable, què ofereix el crowdlending? Doncs no pot oferir rentabilitats del 30-40%, però no t'exposa la volatilitat que si t'exposa la borsa. Respecte als dipòsits, és evident, podem oferir rentabilitats 3 o 4 vegades superiors, amb més risc, evidentment, no estan recolzades per un fons de garantia de dipòsits, els préstecs directes a empreses. I respecte a la renta fixa, també un comentari molt ràpid, que tal vegada, finalment, el crowdlending què és? És renta fixa, és deute corporatiu per petita i mitjana empresa, no? Respecte a la deuta corporativa o la deuta estatal, al final podem oferir unes rentabilitats lleugerament superiors
amb un risc moderat, o jo diria que fins i tot baix, perquè no estem comparant el risc de fallida d'una pime amb el risc de fallida de Telefònica, sinó que estem comparant el risc de fallida d'una cartera ben diversificada amb moltes petites i mitjanes empreses, no? I aquí el risc doncs és molt més equiparable. A nivell de plaços, doncs el crowd lending són pagaments mensuals, és un valor agregat. Normalment els productes de renta fixa t'has d'esperar al final del venciment. De moment Arboribus no és líquid, 100%, tenim pagaments mensuals però no és líquid, però ja tenim previst crear un mercat secundari que està funcionant molt bé a l'estranger. I a nivell de fiscalitat, això són només algunes de les variables, no? A nivell de fiscalitat doncs oferim la mateixa que els dipòsits, no? Nosaltres apliquem una retenció del 21% dels interessos com a rendiments del capital mobiliari. Per últim, una mica de xifres del que hem fet. El juliol passat vam tancar el primer préstec a PIME d'Espanya amb aquest sistema de crowdlending. Des d'aleshores hem tancat 8 préstecs, 223.000 euros en finançament de PIMES. Tenim aproximadament uns 900 inversors registrats i estem rebent més d'un milió d'euros en sol·licituds de préstec de cada vegada empreses més sòlides, no? Ja va corrent la veu que no financem empreses que no tenen accés al finançament bancari, no? Una simple imatge de la plataforma. Aquí podeu veure com es fixa el tipus d'interès a través d'una subhasta. Tots els inversors fan ofertes lliurement, és a dir, que oferim quantitats i tipus d'interès diferents. És transparent. La transparència és una altra de les bases del crowdlending. I a través d'un sistema de subhasta semblant a eBay es fixa finalment el tipus d'interès que l'empresa accepta o rebutja, no? I estic a la vostra disposició també, si teniu cap dubte quan us registreu. Nosaltres ens agrada molt parlar amb tots els inversors que es registren, saber la seva opinió i aclarir dubtes. I aquí teniu les meves dades. Bon dia a tothom. Jo, conjuntament amb l'Oriol, som els encarregats de desenvolupar el negoci de Crowdcube Espanya. Crowdcube és una plataforma d'equity crowdfunding que neix al Regne Unit fa 3 anys, o sigui, no deixa de ser una startup també, però que ha crescut molt ràpid, no? També les condicions del mercat anglès permeten que aquest tipus d'iniciatives creixin molt més ràpid que altres països. Actualment Crowdcube és una de les principals plataformes d'equity crowdfunding del món, amb més de 63.000 inversors registrats i més de 100 projectes finançats per valor de 25 milions d'euros. I nosaltres estem aquí doncs, perquè formem part d'un procés d'expansió de Crowdcube mitjançant el model de joint ventures. És a dir, com molt sabeu, l'equity i el lending crowdfunding estan sent regulats, requereixen regulació a tots els països i tots els països al final la regulació és diferent. Per tant, s'han de crear societats a cada país. El que fa Crowdcube és associar-se amb partners locals que coneguin bé els ecosistemes de l'emprenedor i de l'inversor per començar a desenvolupar el negoci localment. Nosaltres tenim una societat limitada conjuntament amb Crowdcube, el 50% és propietat de Crowdcube, 50% és propietat nostra i d'uns socis inversors. Bueno, el nostre llançament estava previst per aquesta setmana o la vinent, però arrel del nou anteprojecte de llei hem decidit adaptar una mica tots els procediments, les condicions dels inversors, emprenedors que veureu a la pàgina web, que ja està activa, però encara no hem penjat els projectes. Volem fer les coses bé. I per què neix Crowdcube? Doncs això crec que ja se sap, això ho sabem tots, el problema és no hi ha finançament, les fonts de finançament són escasses i costa, no? Arribar als business angels o als fons de capital risc no és fàcil. També ens estem trobant que molts business angels, associacions de business angels necessiten cofinançament, coinversors per tancar rondes de finançament, que si abans estàvem parlant de rondes de 400-500.000 euros, avui s'estan veient rondes més petites. Aleshores, el resultat d'això doncs, són les plataformes d'equity crowdfunding. Això és una mica l'esquema de les plataformes de crowdfunding que veureu. I és el bàsic. Doncs, pels inversors, òbviament, els hi dones unes noves oportunitats d'inversió, un factor emocional, aquí a diferència del lending, que és un retorn més a curt termini, l'equity és una inversió de capital risc. Al final estàs invertint doncs, per tenir un retorn via dividends a final d'any o via una sortida per venda de les participacions. I per l'emprenedor, doncs, al final és una nova font de finançament, però és important dir que les plataformes de crowdfunding no plouen els diners a les plataformes. Al final
som tots nosaltres els que recolzem els emprenedors quan entrem a una plataforma des de, doncs, amb aportacions mínimes de 50 o 10 euros en el cas de Crowdcube. El gran repte que ens estem trobant i que volem aquí afrontar i encarar a Espanya és com unificar els segments dels inversors. Aquí tenim un gràfic que hem preparat per dividir els inversors, per segmentar, no? per ensenyar la segmentació dels inversors. Això seria la capacitat inversora individual dels inversors i això el tamany del mercat. No? Els VCs o fons de capital risc són els players que, bueno, n'hi ha menys, òbviament, però poden invertir molts més diners. Després, en aquest segment, tindríem els business angels online, que poden invertir tickets de 50, 100, 150.000 euros. Després, aquí els diem impulsores, perquè dins de la plataforma de crowdfunding són inversors que poden impulsar, no?, una campanya de crowdfunding, poden fer que la barreta aquesta de finançament pugi considerablement. I aquí tenim uns tios que diem oportunistes. Oportunistes són els tios que quan van a un projecte de crowdfunding veuen que està el 60-70% i diuen no, jo també en quiero. I m'hi foto. Aquí a Espanya tenim molts d'aquests. Però el crowdfunding neix per adreçar-se i per poder arribar a un mass market. Un mass market que és el que et dona la liquiditat, no?, dels projectes, el que et dona, doncs, 300-400 tios que poden ficar 100 euros a un projecte, doncs et donen liquiditat també. I en aquests els hi ha d'interessar. El problema a Espanya és que encara no estem veient aquest tipus de projectes que barregi tot aquests segments. El nostre objectiu, òbviament, quan llancem a la plataforma a Espanya és aconseguir unificar-los. Aquí us hem posat alguns grandes highlights. Això és el mercat, el Regne Unit. Vale? O sigui, a Espanya esperem que algun dia puguem arribar a fer això, però és interessant, no?, veure que els sectors que més es financien els projectes són de retail, food and drink, si són productes tangibles, no? No tan tecnològics, no és tan e-commerce, que és el que estem acostumats a veure aquí a Espanya, no? Les fases també, doncs, veiem que la majoria són fase, doncs, entre 2-3 anys, amb valoracions d'entre 800 i 1 milió d'euros, i després el ticket mig que s'està veient al Regne Unit són uns 3.000 i pico euros. Però clar, també veiem que hi ha persones o business angels que inverteixen 300.000 euros conjuntament amb inversors petits, com podria ser jo, que jo inverteixo 10 o 50 euros, i això fa, doncs, que al final tot això vagi fluint. Aquests són alguns casos d'èxits, perquè veieu més o menys la magnitud dels projectes que es financien. Per un costat tindríem aquest projecte, que és una constructora amb cases ecològiques, feien. En 90 dies van aconseguir 2 milions i 300.000 euros de quasi 650 inversors, amb un tiquet mitjà de 3.500, clar. Això és impensable ara mateix aquí. Després tenim, per exemple, aquest cas de Rizzo Salads. Això és una empresa, doncs, de salses per a ensalades amb un tiquet de 1.100 euros, i això és un e-commerce, un Escape the City, que és bastant semblant a un Job and Talent, el que tenim aquí, que en 14 dies va aconseguir 390. Aquest és un cas d'èxit que se li ha donat moltes voltes, perquè al final es tracta de crear precedents, no?, de casos d'èxits per ensenyar-ho als inversors. I què passa? Quan tu entres a la plataforma de Crowdcube, això ja està actiu, no tenim els projectes penjats perquè ja us he dit que volem posposar el llançament. Quan tu entres, el que s'ha creat és un format o un model que et permeti veure-ho tot d'un cop d'ull. No? Per començar, el vídeo és el més important, perquè és com tu, com l'emprenedor, arriba a l'inversor. Al final, tu quan ets inversor vols saber una història, vols invertir en algú. Aleshores s'ha de fer un vídeo, som molt, molt persistents i nosaltres sempre insistim, el vídeo és el més important per aconseguir aquest mass market. Òbviament els detalls són molt importants, però molt més important també és el foro. El foro permet que tu, com inversor, puguis relacionar-te amb els emprenedors i que els emprenedors també et donin informació constantment del que està passant durant els 60 dies que es penja un projecte Crowdcube. També pots saber qui ha invertit, això és important perquè de vegades, doncs, tenim lead investors, persones conegudes que poden invertir. Jo dic, bueno, jo també, si ha invertit este senyor, jo també quiero. I, òbviament, doncs, l'evolució, la barreta, la famosa barra verde, quan arriba això ja, diuen que quan arriba el 35% és quan comença a pujar ja exponencialment,
i el número d'inversors i la quantitat d'invertir. És una mica gambling, però sense ser-ho. També és important que se li doni totes les facilitats i les eines als emprenedors perquè puguin insertar i publicar-ho en les seves xarxes socials, que no sigui la plataforma, sinó que sigui l'inversor, no? qui doni aquesta viralitat. I després, pels que estan interessats, perquè tu quan veus el vídeo el que has de pensar és hòstia, jo vull saber més d'aquest projecte. Aleshores, vaig tirant cap a baix i vaig veient els quatre pilars d'un projecte, no? Que són la idea, el mercat, l'equip, qui l'està desenvolupant i el retorn de la meva inversió. Això en anglès queda molt més xulo perquè es diu èxit, però aquí la gent es pensa que surts de la plataforma si poses èxit. I, òbviament, els documents que estarien penjats ja que són amb més detall. Business plan, financial plan i altres. Això és una eina que s'ha incorporat que el que permet és posar-se en contacte amb l'emprenedor per sol·licitar una reunió, una trucada, un business plan o enviant simplement un missatge a l'emprenedor. I què veu l'emprenedor? Se'm sent bé, no? Quan l'emprenedor està publicant un projecte a CrowdCube, el que veu és un panel de control, un dashboard, que ara estem en fase beta, en el que pot doncs, anar informant del que està passant, també pot crear post, vol informar, o vol crear votacions. Votacions, que vol dir que si tu crees una votació... Bueno, primer comencem per les estadístiques, perdoneu. Estadístiques és, vas veient tot el que està passant al teu pitch, qui inverteix, qui l'ha vist, qui no, etc. El foro és per publicar actualitzacions, molt important, per anar, si has tancat un acord de col·laboració, si fas una presentació d'acció, ho pots dir a la plataforma i així arribaran els teus possibles inversors. I les votacions, que això és una nova eina que s'ha incorporat ara per tenir feedback una mica dels inversors. Creieu que això és útil? Creieu que ens hem d'expandir a tal mercat? Doncs que els propis usuaris de la plataforma et diguin, hòstia, millor aquí o millor allà. Vale, doncs vaig ràpid. Llistat d'inversors. I després també hem afegit aquí un tema important, que després també suposo que seran preguntes, que és com es canalitzen els fons. Es creen escrow accounts o e-wallets, on es depositen els diners i fins que el projecte no arriba al 100%, no es transfereixen al compte de l'emprenedor. Vaig ràpid. I per part de l'inversor, un cop has invertit, al final tens el teu portal de l'inversor, un dashboard on pots fer un seguiment, un follow-up de totes les inversions finançades i no finançades. Al final, CrowdCube és accessible, és una plataforma transparent, no hi ha comissions, està feta de manera que és senzill, veure en línia amb els requisits dels inversors professionals i també dels no professionals, perquè ho entenguin, i intentem que hi hagi una gran varietat de sectors i fases. No ens centrarem només en tecnologies o en retail o en food and drinks. I després tanquem els processos amb uns assessors legals que donen seguretat també a les emprenedors, que els interessa també. I res més, qualsevol pregunta, encantat. Bueno, se'm sent bé, no? Gràcies per venir tots. Es veu bastant bé això, des d'aquí dalt. Bueno, jo us explico una mica què som Lánzame. Lánzame no som una plataforma de crowdfunding i no ens definim com a plataforma de crowdfunding perquè nosaltres entenem que som més un pledge fund. ¿Vale? Aquest palabra nou, què és? Pues no és res més que un compromís d'inversió per part dels nostres inversors. ¿Vale? Nosaltres el que sí que fem és seleccionar inversors. Seleccionar no vol dir que descartem cap inversor, sinó que coneixem a tots els inversors un a un. Perdó. Els anem a veure, els coneixem i també entenem o volem entendre quin és el seu perfil d'inversor. Què vol dir això? Doncs n'hi ha uns que són molt més atrevits, altres que tenen més interès en tecnologies o en empreses tipus biotech, tipus fintech, etc. Els hi presentem uns projectes o uns altres. Això va néixer per una necessitat quasi personal. Com ha explicat, jo tinc una empresa i a part doncs, abans invertia en empreses, ara invertim en startups i el problema que jo tenia és que no sabia ni on invertir, ni com invertir, ni com saber si l'empresa on anava a invertir era bona o no era bona. És a dir, si jo podria al final aconseguir el que es diu èxit, si podria treure pasta rufa o no. Val? Amb la qual cosa, el que nosaltres vam fer va ser muntar Lánzame i buscar una sèrie d'inversors que coinvertissin amb nosaltres. Val? Ahir va sortir una notícia a l'Expansión que deia que nosaltres posàvem el 50% de la inversió. No és veritat, nosaltres com a socis fiquem una part
i després el que busquem és que a tots els altres, m'agradaria que tots vosaltres, doncs, invertixiu un mínim de 2.000 euros per empresa. Val? No busquem inversors de 10.000, sinó que busquem inversors doncs, més modestos. Val? Nosaltres diem que això democratitza les inversions, perquè permet a qualsevol de nosaltres ser no un business angels, però sí diversificar la seva cartera de productes d'inversió i creiem que l'Anthem és una bona plataforma. Com vehiculitzem les inversions? Doncs primer, evidentment, seleccionem el projecte, fem una petita criba interna. Petita criba interna vol dir que als tres socis ens ha d'agradar el projecte. Si el projecte ens agrada, nosaltres el presentem al nostre grup de contactes, o es podria dir advisors, però no són advisors, són gent que està ficada en el sector, doncs per experiència nostra coneixem moltíssima gent, doncs sempre demanem referències. No? Ara vam tindre una inversió que vam descartar, doncs, abans de descartar-la, a nosaltres tres socis ens agradava, però aquesta persona que estava ficat en aquest mundillo doncs ens va dir, home, doncs aquest té aquest risc, doncs el descartem. Si passa aquest filtratge, el que fem és muntar una trobada entre l'emprenedor amb tots els inversors. No hi ha cosa més que garanteixi més que veure l'emprenedor. Diuen que un projecte pot ser molt bo, però que si l'emprenedor doncs, bueno, doncs no té fusta de treballador o és un baldraga o bueno, doncs aquestes típiques coses que veus a l'emprenedor, dius, ostres, el projecte és molt bo, però l'emprenedor no té molt bona pinta de que això ho tiri molt endavant. És una forma de cribar que aquestes persones puguin invertir en un projecte on l'emprenedor no té aquest push que necessitem. No? A vegades doncs, tenen un perfil molt tècnic i necessitem un perfil més comercial, o hi ha preguntes doncs, que només les pot resoldre l'emprenedor. Doncs, muntem un evento on l'emprenedor explica el projecte i els inversors tots poden fer les preguntes que vulguin. A partir d'aquí, els inversors es comprometen amb una inversió, doncs ja us dic que va des dels 2.000 fins a inversors que han fet 15.000 euros. A partir del tiquet mínim, quan els emprenedors demanen un tiquet mínim que supera, un inversor nostre superi el tiquet mínim, ja el canalitzem a través d'ell, no ho canalitzem a través de l'Anthem. ¿Vale? És a dir, busquem inversors petits i si és una persona, un inversor que vol entrar amb el tiquet mínim, evidentment no ho fa a través de l'Anthem, sinó que ja el derivem directament cap a l'startup. Quan ja hem agafat tot aquest grup d'inversors, ho canalitzem a través de o bé comptes participades o bé comunitat de béns. Val? És l'única forma que hi ha actualment de que un inversor tingui les garanties de que els seus diners han anat a parar en aquella inversió, en aquesta startup, i que evidentment l'Anthem, entre cometes, no està fent una estafa piramidal ni muntant un altre doncs, model d'estafa, no? A l'estil Madoff. Cadascun dels inversors té el seu contracte on, evidentment, en algun cas doncs ell entra directament, en altres casos ell té una participació sobre les accions que té l'Anthem. És l'única forma que hem trobat, perquè ja us dic que amb el tema del crowdfunding i amb el tema d'aquest tipus d'inversions, doncs, bueno, diguem-ne que el mercat no està preparat per tindre una comunitat d'escala dintre de la seva pròpia empresa i és l'única forma que tenim d'agrupar tots els inversors. Com se surt de la startup? Doncs se surt com en totes les startups, o de dues formes. O els compren una gran empresa, amb la qual doncs, el venture capital se'ls treu de sobre, o tanca, que no és el desitjable, però pot passar. Nosaltres sempre diem que són inversions del risc. Són inversions del risc, és a dir, una persona que... De fet, vam descartar fa una setmana un inversor perquè el veiem doncs, que era una persona que li agradava invertir de forma controlada i, evidentment, invertir en una startup és una inversió no del risc, de molt alt risc. És de molt alt risc. Per la qual cosa, hi han de ser persones que sàpiguen que allò doncs, molt probablement vagi a pèrdues i que és possible que tingui un èxit. Bueno, si l'startup es ven, doncs el que es fa és repartir proporcionalment la inversió i, evidentment, l'Anthem, perquè com no som una fundació volem guanyar diners, es queda una part. Una part que va doncs, del 15 al 20% de l'èxit. Nosaltres sempre anem a èxit. Això és una garantia perquè al final l'inversor què veu amb nosaltres? Que nosaltres no anem a proposar qualsevol tipus de startup per dos motius. Una, perquè només guanyarem diners quan sortim, quan hi hagi èxit, amb la qual cosa ja som els primers a intentar
que l'startup que proposem sigui, doncs tingui possibilitats de sortida, i dos, perquè nosaltres invertim, amb la qual seria tonteria invertir en qualsevol startup per intentar agafar 4 duros, perquè jo personalment també hi fico diners. I poca cosa més, hem fet 4 inversions, una que haureu sentit a parlar, o espero que haureu sentit a parlar molt bé, que és Cantox, una altra que és Cognicor, que és una plataforma d'intel·ligència artificial per gestió de queixes, una empresa que es diu Grupo Intercross, que és una empresa de bolleria industrial, Nitmi, que és una plataforma per posar en contacte cangurs, dones de feina, cuidadors de gossos, etc., passeadores de perros. I ara estem amb una altra empresa que és una aplicació de mòbil. Per què us dic aquestes quatre startups? Perquè, com veureu, no tenen res a veure l'una amb l'altra. És a dir, no estem focalitzats en cap model de negoci, en cap tipus de sector, sinó que el que busquem són empreses que ara es coneixen com a disruptives, que trenquen una mica les normes de joc que fins ara existien. Amb la qual cosa, doncs, jo crec que totes les plataformes que esteu aquí, doncs, són potencialment invertibles, perquè trenquen una mica les normes de joc i trenquen també aquest monopoli que fins ara tenien els bancs i que, per sort, o per desgràcia, perquè tenen molt de poder i per això estan muntant aquesta plataforma o aquest anteprojecte de llei, doncs, per sort, nosaltres estem una mica per trencar aquesta norma, aquestes normes de joc. I poca cosa més em deixo d'explicar. Segurament ens preguntareu si ens afecta l'anteprojecte de llei. A priori no, ens acabarà afectant, perquè al final no deixem de ser una plataforma per captar inversors, però bueno, a veure com va. Com que no sabem res més i ells tampoc saben, doncs haurem d'esperar tots a veure què passa. Gràcies. Bueno, abans de tot, agrair-vos la vostra presència aquí. També, doncs, a Acció 10, per ser valents i de parlar d'una cosa bastant disruptiva com és el crowdfunding i més en el temps que corre, donaré la meva versió sobre l'avantprojecte al final. El que vull explicar abans de tot és res, tres xifres. Més de 5.000 milions, més d'un milió de campanyes i 75% 25. Més de 5.000 milions, això són més de 5.000 milions de dòlars que s'han recaptat i que han financiat projectes de crowdfunding a nivell mundial l'any passat. Estem parlant d'un mercat que venia el 2012 amb unes xifres de 2.700. Aquests 5.000 milions del 2013 encara no s'han tancat, per tant, segurament seran un import molt més elevat. Estem parlant, doncs, d'uns creixements 2012-2013 a nivell mundial dintre del que és el crowdfunding de més del 80%. Segona xifra, més d'un milió de campanyes. A nivell mundial s'han creat més d'un milió de campanyes que han acabat amb èxit recaptant o captant capital via l'estratègia de crowdfunding. I 75-25, 75% d'aquesta captació de capital a nivell mundial s'ha fet mitjançant el que diríem la donació o la recompensa, que hi ha dos models, bueno, bàsicament tres models de crowdfunding, el de donació, el de recompensa i el que podríem agrupar entre equity i lending. Donació és bàsicament gent que dona diners a projectes i sense esperar res a canvi. El de recompensa donen capital a canvi de producte, servei o algun tipus de transacció, i el que és equity i lending. Equity, doncs, s'inverteix capital i es dona a canvi participació accionarial. I el lending, doncs, un tipus d'interès, o sigui, s'articula amb un préstec. Si parlem més en detall, SidenClick, nosaltres som una plataforma de crowdfunding que bàsicament tenia una vocació d'anar cap al equity crowdfunding, però veient una mica la situació i el que estàvem preveient que passaria, que a finals ha passat, vam haver de posar el fre una mica en aquesta embranzida de poder, doncs, oferir als emprenedors la possibilitat de captar capital i donar participació accionarial a canvi. D'aquí que nosaltres ens hem centrat de moment ara en pivotat, que aquesta és una paraula així de moda, que hem pivotat,
i ens hem, de moment, a l'espera de que hi hagi una, un projecte de llei definitiu, el que hem fet ens hem concentrat en el que és el model de donació i recompensa. Vale? Nosaltres som una plataforma que bàsicament som multisectorial. Filtrem tots els projectes. No ens importa si venen de sectors industrials, serveis, tecnologia, apps, és igual. El que mirem sobretot és l'equip. Nosaltres ens entrevistem amb absolutament tots els emprenedors. Els veiem i el que ens importa realment és l'equip que hi ha darrere. I a part també mirem el model de negoci, la idea, etc. I a partir d'aquí, si veiem que realment aquest projecte pot ser interessant, realment li donem cabuda dintre del que és la plataforma de crowdfunding. O sigui que el que fem, un filtratge. Som multisectorial, filtratge. El nostre model de negoci, captem i busquem projectes a través de les universitats, escoles de negoci, entitats on es poden apropar emprenedors en recerca de capital i parcs científics i parcs tecnològics. Tenim acords tancats amb la gran majoria d'universitats d'aquí a Catalunya, també amb entitats representades aquí, doncs he vist SECOT, els nostres amics de SECOT, i el que fem, donem una alternativa a el que és el finançament més tradicional com pot ser el de la banca. Vale? Li donem visibilitat als nostres emprenedors mitjançant uns foros d'inversió que organitzem normalment cada 2 o 3 mesos. Així reforcem aquesta possibilitat de que connecti amb la seva audiència, no només a través de la plataforma, sinó també amb un contacte més directe. El proper foro serà el 10 d'abril, el farem al Mobile World Center, que és últimament on els fem, i allà doncs, us anunciarem en breu quins són els projectes que es presentaran aquell dia. El nostre model, bàsicament, és tenim un fixed fee i un success fee. Fixed fee, que és un 1%, que és sobre el total de capital que recerca l'emprenedor. Amb aquest fixed fee, el que li donem a canvi és la possibilitat de presentar-se als foros, després també li donem cobertura de community management i li posem a disposició una persona que ajudarà a crear tota la seva campanya viral i també a través de les xarxes socials. I després tenim un success fee del 7%. Si s'arriba al cap de 90 dies a la totalitat del capital, nosaltres cobrem un 7% que es dedueix de les aportacions que han fet els diferents inversors, donants o persones que volen col·laborar o comprar algun tipus de producte a través de la nostra plataforma. El que us comentava, nosaltres ja preveiem que hi havia un buit legal en el que és el tema del crowdfunding i sobretot el que ens preocupava era el tema de les transaccions que es poguessin fer a nivell d'intercanvi de participació accionarial. D'aquí que el mes de juliol de l'any passat ja van començar a rumiar de donar sortida a la possibilitat d'emprenedors que estiguin en recerca d'inversors i donar-los a canvi participació accionarial i van crear una xarxa d'inversors privats que és Seed & Click Angel Network i així utilitzant aquest mateix deal flow que estem tenint a través de les nostres universitats, escoles de negoci, parcs científics, parcs tecnològics, on busquem els projectes que creiem que són realment interessants, els hi presentem, si volen buscar capital i fer entrada d'inversor, els dirigim ara mateix a la nostra xarxa d'inversors privats. Dintre dels nostres inversors tenim persones físiques, o sigui, business angels, o sigui, persones que tenen excedent de tresoreria i que volen invertir en startups. Tenim 3 fons, tenim Family Office i tenim una fundació i estem ampliant aquesta xarxa d'inversors privats. Si s'aclareix una mica aquest avantprojecte de llei tan restrictiu que tenim ara mateix a Espanya, la veritat és que ja tenim una massa crítica d'inversors que ja ens coneixen i podran també doncs, canalitzar les seves inversions a través de la nostra plataforma si realment acabem decidint aquest nou model. Breument, comentaré l'avantprojecte de llei tan polèmic que tenim a Espanya. La veritat és que hem fet una cosa doncs, bastant disruptiva a nivell de govern espanyol, que és una paraula també de moda, i és que hem regulat d'esquenes al mercat i hem regulat d'esquenes al sector.
no s'ha demanat en cap moment l'opinió del sector ni dels experts, sinó que s'ha decidit per una via ràpida, sense consultar, un avantprojecte que és totalment restrictiu i fora de la realitat, primer del nostre país, però també europea. Això per una banda. Està bé que es reguli, és important, és necessari que hi hagi transparència, que doni confiança no només als emprenedors i als inversors, però el que no es pot fer és limitar d'aquesta forma la possibilitat de canalitzar aquesta inversió entre inversors i emprenedors, limitant a 3.000 euros per projecte i a 6.000 euros per plataforma. No té cap sentit, perquè això limita la capacitat de captació de capital per part dels emprenedors i, per altra banda, estem limitant la capacitat d'inversors, perquè és veritat que hem vist algunes xifres, el tíquet mig d'inversió està entre 1.000 i 3.000 euros, però és que hi ha gent que potser vol invertir en un projecte més de 10.000 o 20.000, doncs no podria a través del crowdfunding, ara mateix, amb aquesta nova llei. Per tant, estem, en certa manera, limitant la capacitat d'inversió dels inversors i de diversificació dels inversors. Per tant, amb aquesta banda jo crec que s'ha de revisar, es revisarà de ben segur, perquè penseu que des de la Comissió Europea, el Michel Barnier, que és el comissari europeu de serveis interns i que està regulant el que és l'activitat del crowdfunding a nivell europeu, segurament haurà fet alguna trucada al govern espanyol per alinear interessos, perquè la veritat és que estem realment fora de mercat. Per tant, jo confio i vull llançar aquest missatge bastant optimista que segurament canviarà. La transparència és important, que estiguem a la CNMV, Banc d'Espanya, jo crec que està bé. El que no es pot fer és limitar aquesta capacitat d'inversió a 3.000 euros. Podríem copiar el model americà, que és molt més progressiu, que és en funció de les rentes que té l'inversor, es limita la capacitat màxima d'inversió. Fins a 100.000 euros és un 5%, de 100.000 a 200.000 és un 10%, i per gent que té ingressos superiors a 200.000 o té un patrimoni superior a 1 milió d'euros, no hi ha límit, perquè es considera que tenen prous coneixements en inversió i ja saben el risc que estan assumint. Per tant, aquí era tan senzill, jo crec, que des de la part del govern espanyol, doncs, copiar potser aquella llei i adaptar-la aquí al mercat espanyol. Però bueno, en definitiva, estic convençut que es canviarà aquesta llei i el que ens permetrà és que el nostre sector sigui viu i sobretot que els emprenedors puguin tenir aquesta via alternativa i els inversors també per poder canalitzar les seves inversions i ajudar aquest ecosistema i que entre tots tirem aquest país endavant i que no estiguem lligats de peus i mans només per la banca. Res més. Moltes gràcies. Ara, jo, si voleu, us explico primer l'origen, el perquè, d'on va sortir la idea de Crowd Angel. Més o menys és el que hem viscut, jo crec, tots els que hem acabat muntant una plataforma de crowdfunding. Com deia l'Oriol, fins fa 3 anys i mig, més o menys, o ja potser 4 anys, estava vivint a Londres, estava treballant al sector financer, i un parell de vegades amics del grup d'allà de Londres van decidir deixar la banca i muntar una startup cadascú. La muntava a Barcelona i l'altra la muntava a Brasil. I ens va oferir el grupillo d'allà, que érem unes 20 persones o així, tots treballant també al sector financer, invertir en una primera ronda, una ronda petita, un family friends o tal. I bueno, us podeu imaginar que amb 26 anys, vivint a Londres, cobrant relativament bé i tal, si algú no ens faltava era seguretat o autoestima en aquests temes. Llavors, hombre, tots ho vam veure claríssim, sí, això està fet, invertirem, tal. La idea era invertir res, poquet, o sigui, el que puguis cadascú, uns 5.000 euros per cap o així. I resulta que ens vam posar a analitzar una mica la presentació que ens van passar, perquè no hi havia res més que una presentació. I, bueno, vam rebre una dosi d'humilitat brutal, perquè ens passàvem el dia a dia valorant empreses cotitzades, empreses enormes, i en canvi veiem que no érem capaços, no teníem ni idea de valorar una presentació. Ens vam escrivint entre nosaltres i, tio, però com es valora això i quins múltiples n'aplico i quin tal, i quins de compte tal, no teníem ni idea. Llavors, tot el tema legal, clar, al final quan estàs a banca, tota la part legal d'una operació, jo on estava doncs fèiem operacions des de línies d'avals per concursos, project finance, fusions i adquisicions,
tu de la part legal ni la veus. Tu li passes al departament jurídic del banc i te n'oblides. I en canvi aquí ens parlàvem que si hi havia una clàusula que es deia tacalong, dracalong, que si l'exclusivitat, la no competència, perdudíssims. Llavors, com estructura l'operació? Eren 20 amics que anàvem a invertir. Invertíem tots els 20, creàvem una SL, invertíem a l'SL i que aquesta SL invertís a la startup. Fèiem que la startup tingués un consell d'administració i anàvem als 20, anava un, a la junta que fèiem, bueno, un caos. Després, a més, que estàvem tancats tot el dia a l'oficina, perquè tenien a Londres la vida la fas a l'oficina, o sigui que tampoc no teníem massa temps per mirar-ho. I després dèiem, bueno, mira, si aquests 5.000 euros els inverteixo en borsa en alguna cotitzada, després poso el nom de la cotitzada a Google i em surten 1.000 anàlisis, 1.000 informes explicant com està evolucionant. Tu poses el nom d'una startup a Google i veia, com a molt et sortirà la web si aquell dia no s'ha penjat. O sigui que en quant al seguiment, poca cosa. I al final, la pena és que ningú dels 20 vam invertir. I no, jo no diria que és una pena pel sector el que no invertíssim, perquè tal, al final no teníem ni un duro, anàvem a invertir 5.000 euros cadascú i tal, però sí que, bueno, que sí, d'aquests 20 amics, o sigui, jo veig com que haguéssim sigut una espècie de cantera de potencials inversors. I si d'aquests 20 amics, un o dos, en el futur es guanyen bé la vida, i ja han tingut un parell de proves o tres o tal, invertint en startups, és molt més fàcil que acabin invertint en startups, que és justament el que ens fa falta, que molta més gent que analitzi o diversifiqui més la seva cartera, no només entre el totxo i cotitzades, sinó que també vagi a la creació d'empresa. Amb això, després, quan vaig tornar de Londres cap a Barcelona, li anava donant voltes a que volia muntar alguna cosa, li seguia donant voltes a aquesta història, vaig conèixer un fons de capital risc, bastant actiu, és dels fons de venture capital més actius aquí a Espanya, invertint en startups tecnològiques i software internet, bàsicament. I vam arribar a la conclusió que volíem muntar això, justament, de Crowd Angel. I ho volíem muntar perquè el que volíem fer... A veure això... Vale. El que volíem fer, justament, era crear alguna cosa, no sabíem el què, alguna que simplifiqués la inversió a inversors particulars. I, sobretot, així aconseguir que molta més gent s'atreveixi a invertir en startups. Justament, ojo, aquest gràfic també ha anat evolucionant molt, perdoneu si hi ha algun canvi, perquè fa temps que no el toquem, però sí que veiem que, bueno, que el crowdfunding estava evolucionant molt bé, ens encantava el moviment del crowdfunding. Per altra banda, veiem en aquell moment no es parlava dels tipus de crowdfunding, no es parlava de crowdfunding en general fa 3 anys. I el que sí que veiem és que els intents que hi havia hagut per crear plataformes que invertissin en startups, nosaltres, des del punt de vista de tenir experiència en capital risc, no ens acabava de quadrar. Trobàvem que faltava seguretat, que faltava metodologia en els processos i tal. I justament vam dir, ostres, doncs agafem la part que ens agrada del crowdfunding, la viralitat, el poder arribar a molta més gent i poder invertir a partir de petites quantitats, amb el que sabem ja de capital risc, metodologia, seguretat en els processos i tot això. I és com vam decidir muntar de Crowd Angel. Aquí, òbviament, no té cap secret que tots els emprenedors, sempre quan muntem un gràfic d'aquests, posem la nostra startup a dalt de tot a l'esquerra, l'última és separada. Jo us explico una mica més o menys què fem nosaltres i per què crec que estem separats, que òbviament cadascú dintre el seu camp. O sigui, estar allà a la punta no té per què ser bo o dolent, sinó que és les característiques de cadascú, i ja vosaltres aneu veient. Aniré improvisant una mica el que expliqui aquí les diapositives. M'he saltat alguns passos o tal, però perquè no us estanyi. Llavors, bueno, això sí, nosaltres, i més o menys és el que quan abans el Pepe, per exemple, o tal, parlava de Crowd Investors, en el seu dia, pues, també, no sé per què ens vam dir, tu, doncs, justament no ens havíem adonat en el mateix moment, i vam dir, però és que potser estem creant un actor nou, potser estem passant del Business Angel al Crowd Angel, que és una mica el que definia el Pepe. I llavors, nosaltres el que fem és que tots aquests són els passos breument. Nosaltres fem un filtre, una selecció de totes les operacions que publicarem, les estructurem, un cop invertides fem seguiment, tot el procés es fa online i volem ser una xarxa de xarxes. Aquest últim punt jo us l'explicaré al final. Com ho fem? O sigui, el filtre. Gràcies als socis promotors que tenim un fons de capital risc aquí a Espanya, d'aquí de Barcelona, tenim una empresa bastant potent en màrqueting online de Madrid també. Gràcies a ells tenim accés a molts projectes i normalment, òbviament, començant de nou, quan un emprenedor fa un rànquing per enviar a inversors, fa el top 10, primer posa l'inversor més actiu, el segon més actiu, el tercer més actiu,
Nosaltres, havent llançat, com hem llançat fa 2 anys, estaríem els últims. Gràcies als socis que tenim, ens permet arribar en els projectes justament quan estan començant a buscar operacions. El que hem fet, com us deia, és ajuntar l'experiència i metodologia del capital risc amb tota la part que ens agrada del crowdfunding i al final, què diu tothom? O sigui, buscar projectes amb alt potencial, grans equips i que siguin innovadors. L'estructura, com la fem? Un minut? No fotis. Bueno, doncs ja, avanço els passos, això ho podeu veure a la web. Al final, el nostre resum era això. O sigui, el que volem és que invertir en startups sigui tan fàcil de decidir com un cupó online, tan fàcil de contractar com una aplicació a l'iPhone, tan fàcil de mantenir com una executivitzada i tan proactiu com un business angel. Què hem fet en aquests primers 15 mesos? O 19 mesos, ja em descompto. Publicat 7 operacions i hem tancat les 7, que són aquestes. En total, aquestes 7 operacions han generat 5,3 milions d'euros. 1,6 invertit pels inversors a través de Crowd Angel. Per ara, algunes operacions hem coinvertit en fons tipus InvestReady, Bank Inter, Cube Investments, Caixa Capital Risk, un Family Office aquí a Barcelona, que han aportat 1,25 milions d'euros fora de la plataforma, han sigut coinversions. I després en finançament públic, a l'invertir en tecnologia. Han sigut 84 inversors els que han aportat aquests 1,6 milions d'euros, que han invertit 126 vegades, tiquet més gran 150.000 euros, tiquet més petit o bé 3.000 euros, tiquet mig avui en dia estan 12.000 euros. I la notícia, la dada que a mi més m'agrada, és que d'aquests 84, 31 no havien invertit mai en startups. És la primera vegada que han invertit en una startup. I ja està. Hola, bon dia. Doncs nosaltres som una mica els diferents de tot això que s'ha presentat avui, no? Perquè nosaltres no fem directament inversions, sinó que fem crowdfunding a canvi de recompenses, que és el que en principi es va començar a conèixer el crowdfunding. No ens dediquem... Doncs Verkami es dedica a projectes culturals, creatius, artístics en general, no? I de fet Verkami vol dir estimar la creació i una mica ho vam començar amb aquesta idea. Nosaltres no som tant del món de les inversions i d'aquestes coses, sinó que som gent que ens agrada la creació i la cosa artística. Llavors el crowdfunding a Verkami el que funciona és d'aquesta manera. Els creadors presenten projectes tal com s'ha vist en les altres plataformes. La diferència una mica és aquesta, que aquí el que s'ofereix a canvi són recompenses, com algú ja apuntava abans, doncs en forma de productes culturals, en forma de serveis, en forma d'experiències diferents. És a dir, la gent pot conèixer els creadors, per exemple, pot aconseguir coses especials que no es poden aconseguir després a la botiga, etc. Llavors, el nostre funcionament és tot o res. Tot o res significa que el creador que presenta un projecte ha de dir quin el seu objectiu de finançament i en aquest objectiu de finançament s'ha d'arribar-hi. I s'hi ha d'arribar, doncs, bàsicament perquè assegurar la viabilitat dels projectes. Hi ha altres models que ara no ho fan així, que la gent doncs, presenta un projecte i recullen tots els diners que hagin recollit, hagin arribat o no a l'objectiu. Nosaltres creiem que és una mica millor funcionar d'aquesta manera en quant a projectes creatius, com fem nosaltres. I el funcionament és amb compromisos d'aportació. Vol dir que la gent el que fa en el moment de portar la plataforma és aquest compromís, no fa el pagament directament i només es paga quan al final dels 40 dies que tenim a Verkami s'arriba a l'objectiu aquest o se supera, que moltes vegades doncs, bàsicament la majoria de projectes acaben superant-lo alguns moltes vegades, superen 2, 3, 4 vegades el que demanaven. Com us deia, ens dediquem a projectes creatius i culturals. Aquí teniu, si entreu a la plataforma, hi ha una sèrie de categories, aquestes són les més generals. Dintre de cada categoria hi ha altres subcategories, arts escèniques podeu trobar circ, teatre, doncs, de tota mena. No? Verkami doncs, potser és la més antiga de les que hi ha aquí de plataformes. Nosaltres vam sortir a finals de 2010, o sigui que portem uns 3 anys ara mateix. Quan vam començar doncs, no se sentia parlar de crowdfunding ni ningú sabia el què. Ens va costar molt començar a convèncer la gent, doncs, ostres, això què és i per què serveix i per què haig de presentar un projecte amb vosaltres i tot això. Però realment de seguida va començar a funcionar molt bé. Nosaltres vam començar amb 5 projectes a la plataforma, no podíem ni omplir tots els forats que teníem per posar projectes i a dia d'avui doncs, ja tenim més de 180 projectes funcionant. Això és de la setmana passada. Si entreu a Verkami també teniu un lloc de dades que estan actualitzades directament, no? O sigui, cada dia les teniu refrescades i el que portem és això una mica, no? Doncs, ara ja hem passat dels 1.900 projectes des que vam començar, finançats.
amb aquestes 238.000 contribucions. Això són gent, no són gent, són aportacions que hi ha hagut. I en quant a diners, que sempre es parla aquí, doncs, són més de 9 milions ja que han aportat tota aquesta gent en aquests projectes. Però per nosaltres, una mica per canviar de la idea que estan aquí, que sempre ens agrada dir que nosaltres som molt més que finançament, no només creiem que sigui finançament, creiem que en el crowdfunding que fem nosaltres, doncs tothom hi surt guanyant, és una mica win-win, tant els creadors com la gent que aporta doncs, tenen avantatges. No? Aquest és un cas de l'Enrique Fernández, que és un dibuixant de còmics, que és un dels projectes de més èxit que vam tenir en quant a això, en quant a publicacions, i ell és una persona que ho podria fer perfectament amb un altre sistema, però va decidir fer-ho així perquè volia tenir aquesta llibertat creativa, volia fer el que volgués, volia no haver de dependre de ningú i va presentar-ho i demanava 39.000 euros, en va aconseguir més de 50. I una mica el que us deia, que també la gent hi surt guanyant doncs, perquè pot aconseguir el producte cultural aquest, potser millor de preu, a més, doncs, dedicat. Ell feia uns dibuixos a cada un dels àlbums personalitzat, podies aconseguir que et fes un dibuix únic del seu llibre, etc. També creiem això que democratitza una mica la creació, perquè és una mica que doncs l'aportació mitjana a Verkami està pels 39 euros, amb la qual cosa, si tu mires el que necessites per fer el teu projecte cultural doncs, i divideixes per aquests 39, aquí no surt de baix, no sé per què, els números. Bueno, volia dir que entre 100 i 200 persones que tu aconsegueixis que portin aquests 39 euros, doncs pràcticament pots fer qualsevol cosa. No? I també una mica que és transversal perquè serveix doncs, per a projectes tan molt grans, com en aquest, que suposo que n'heu sentit a parlar de l'endemà, que és el projecte de l'Isona Passola, que vol fer un documental sobre què passaria l'endemà de la independència, diguem, que va recollir 350.000 euros de més de 8.000 persones. Hi ha projectes entre mitjos de tota mena i fins a... també tenim molts projectes molt petitons que recullen, jo què sé, 900.000 euros per fer una maqueta, per fer un fanzine, per fer qualsevol cosa. La mitjana actualment de projectes està sobre els 4.700 euros per projecte. I també hi ha aquesta relació més estreta entre els creadors i els consumidors culturals, diguem. Una cosa tan senzilla com sortint els agraïments del llibre doncs és una cosa que a la gent li fa il·lusió, no? Tens un objecte molt personalitzat i que només és teu i que després no el podràs aconseguir mai a les botigues. I per final, bueno, si és una moda o un model que serà sostenible, doncs nosaltres amb aquests 3 anys, doncs, per exemple, aquests senyors que va de l'anuari MediaCat, és el tercer projecte que han fet un projecte cada any. Cada any, com veieu, ha anat pujant la seva recaptació, des de 6.000, 9.000, aquest any més de 10.000 euros. O sigui que si la gent queda contenta amb el que fas i el que li ofereixes, etc., doncs és una cosa que pot continuar en el temps. Per tant, per nosaltres no és pas una moda, sinó és una cosa que creiem que anirà creixent. I com s'ha dit abans, les xifres que s'estaven dient aquí, doncs és una cosa que cada any va creixent i molt, a més. I bueno, una mica per tot això, a mi em li agrada posar sempre això, que visca la revolució dels minimecenes i realment és una mica una revolució en la manera de fer les coses en la cultura, d'acostar-se als creadors, als consumidors culturals i de fer les coses d'una altra manera.